Un mestre espiritual, un guru, et diu el que has de fer? No. I si tu tens algun dubte a la teva vida, alguna decisió per prendre, tu vas, li consultes, li dius, escolta, què puc fer en aquesta situació? Tampoc. Perquè un mestre espiritual no és un terapeuta. Un guru, aquest mestre espiritual, si tu el vas a buscar i li dius que t'acompanyi, t'oferirà propòsits, eines per evolucionar la teva pròpia ànima i per alliberar-te del sofriment. I un cop tu li has dit vols ser el meu mestre, ell et diu que sí i t'aporta eines que et poden ser favorables per alliberar-te de les dependències mentals i emocionals, a partir d'aquí ets tu mateixa que has de practicar i has de posar la intenció i la voluntat d'alliberar-te de tots aquests aspectes perquè la teva ànima pugui evolucionar cap a la consciència absoluta.